De vegades ens interessa extreure les referències d'un article, però aquesta feina pot ser molt feixuga perquè poden ser moltes. L'eina que us presentem avui extreu aquesta informació de manera automàtica. Es tracta de Citation Chaser. El primer que necessitem és un codi. En aquest exemple farem servir el DOI, però també ens serveixen el PubMed ID o d'altres. Anem a la pestanya Article Input, enganxem el DOI a la casella corresponent i pulsem sobre el botó Load My Input Articles. A sota veureu que ens dona tota la informació de l'article i també ens dona el nombre de referències que ha fet servir l'article, així com el nombre de citacions que ha rebut. Per trobar aquestes referències hem de tornar a les pestanyes de la part superior, anar a la que diu Referències i crear l'informe. Ens dona l'opció de descarregar l'informe en format RIS, però també ens dona per columnes totes les referències que ha fet servir aquest article. Si volem, en lloc de les referències, veure quins articles han citat a l'article originari, diguem, anirem a la pestanya Citacions. Crearem l'informe i ens farà exactament el mateix. Aquí les tenim. Com us deia, es poden descarregar en format RIS. Aniríem al nostre gestor de referències bibliogràfiques, en aquest exemple farem servir Zotero, anirem a l'opció Fitxer, Importar, li direm que volem importar un fitxer BibTeX RIS o Zotero RDF, endavant agafaríem el fitxer en qüestió i importaríem totes les referències.